La primera vegada que vaig vindre a València des d'Oliva, no n'hi havia peatge en l'autopista, no n'hi havia autopista, va ser en un Renault 12 i vingueren 12 en el cotxe. Vinguérem al Corte Inglés i ens va impressionar les escales mecàniques. Veníem de poble. I ara l'anècdota lligada a aquell record és que se va fer el Corte Inglés era el cementeri dels jueus i el meu amic Rafa Jordà ha explicat als del Llevant Club de Futbol que aquest cementeri, aquesta terra, aquest ossari se va fer en la base del camp d'Orriols del Llevant. I el meu amic Rafa Jordà ha fet una conferència explicant la maledicció del camp del Llevant per aquest fet. Això m'ho ha reconegut el president Quico Català. Jo ja sé que en Compromís sou molt del Llevant i que Joan Ribó va al Llevant, però jo soc xotó i vos he de dir que malgrat que ho supera la maledicció, el València és el club primogeni i senyorial d'esta ciutat, la ciutat de València. Sí, bueno, la ciutat de València és la meva ciutat. Vaig vindre d'Oliva l'any 77 i recordo aquella grandiosa manifestació de llibertat, amnistia i estatut d'autonomia i Joan Fuster que va dir que n'hi havia molta palla i poc gra. Després records de l'institut, l'IBCIT, on vaig cursar els estudis d'ensenyament mitjà i recorde molt al director, el Dani Gil, que ara he retrobat en la campanya de Compromís. I per tant, aquests records d'aquell activisme cívic, positiu, solidari que fem quant als joves, quant a l'associació que muntarem allí, és l'espai que estem construint en Compromís. Compromís és un espai de convivència, de reflexió, de suma i de lluites. I recorda la lluita que, entre altres, Daniel Gil i molta gent vam donar pel Saler per al poble i per el riu, per un riu verd que volíem formigonar i clavar ple d'autopistes i que aquestes lluites les van guanyar. He trobat una gran satisfacció en trobar-me en aquest espai de convivència creatiu i positiu i polític, com és Compromís, a persones que a mi me van marcar, com va ser Daniel Gil, director de l'Institut, i el Cid Campeador, del qual enguany, l'any passat, van complir els 40 anys. Per tant, aquests records del treball fet quan de joventut, aquestes lluites donades i les que ens queden per donar, aquest espai de treball, de reflexió, de convivència, també d'alguna amargura, no? És el que estem construint en Compromís i per tant estic completament convençut de que València Ciutat ha fet un gran compromís i que si continuem en aquesta dinàmica anirem a més.